Bé, agrair de nou amb el Jordi Bilbeny, Institut Nova Història, que per segon any consecutiu, o sigui que això ja és reincidència, doncs m'inviti a compartir el que estic descobrint. Els meus 72 anys estic descobrint, molt content i molt emprenyat, doncs que el Principat de Catalunya era una meravella comparat amb el Regne de Castilla d'aleshores, però comparat també amb la Comunitat de Catalunya d'avui en dia. Qui em va fer començar a descobrir això és un senyor que ara us llegeixo tres frases. L'ordenació constitucional de Catalunya alcanzó en el siglo XIV una modernitat que assombra y un sentido de respeto a la libertad humana que bien podemos anhelar en el siglo XX. Aquest senyor va viure al segle XX, ara segurament diria XXI. La civilización universal recibió una aportación catalana digna del máximo relieve, la consecución de la fórmula de libertad política más perfecta de la Edad Media. Las libertades eran tan catalanas, tan entrañadas en el alma colectiva, tan peculiares, que solo las gentes de Cataluña podían entenderlas y guardarlas. Sona fort, no? Sona laudatori. Això a mi m'arriba en català signat per un català i no hagués fet cas. Per què? Perquè la meva autoestima, que l'autoestima del poble català, està sota mínims després de 302 anys d'estar sotmesos. Però afortunadament l'autor d'aquestes frases i de quatre llibres sobre el regne de Cat, sobre la nació catalana, un per cada regne, es deia Francisco Díaz de Tejada, nascut a Madrid 1917 i mort també a Madrid 1978. Un jurista que va ser catedràtic de dret successivament a les universitats de Múrcia, Salamanca, Sevilla i Madrid, és a dir, que va anar fent carrera. Es definia a si mateix com extremeño de sangre andaluza i educació castellana. Va escriure 20 llibres i 100 articles. Gràcies a ell em vaig començar a interessar en el dret català. Vaig confeccionar aquest quadern agafant capítols de llibres i trossos d'articles, etc. Conèixer i retornar al dret català, les constitucions catalanes i les formes de govern catalanes existents fins 1714 i que no tenien res a veure amb les castellanes. Tirant d'aquest fil vaig descobrir un jurista, Francesc Maspons i Anglesell, mor el 1966, que té un llibre en particular, un llibret que es diu L'esprit del dret públic català. Aleshores, amb tot això, ho vaig concentrar en un fulletonet de 16 pàgines i us en dic ara 7 punts d'aquests que em semblen interessants de situar en el centre. Perquè quan es parla d'identitat, el problema és d'on surt aquesta identitat. Si no coneixem els nostres avantpassats, difícilment podem ara situar-nos nosaltres adequadament, situar-nos en perspectiva. Aquí s'està fent l'Institut Nova Història des de fa una trentena d'anys, no amb aquest nom, però des d'una trentena d'anys llarga, doncs recuperant l'autèntica història de la nació catalana. Però això implica també recuperar com vivíem, com eren els nostres avantpassats. Però esclar, la població catalana sembla que era bastant reduïda, menys del que ens han fet creure, com la castellana està super exagerada, però siguent relativament petita, doncs les coses que vam fer són impressionants i ara estan sortint a la llum. Llavors això vol dir que hi havia un poble amb un esprit molt especial. Llavors us assenyalo 7 punts. Primer, el dret català era de baix cap a dalt, del poble cap a l'autoritat, mentre que el dret castellà era de dalt cap a baix, del rei cap al poble. Aquestes expressions que ens han imbuït, el rei és la llei, què és llei, el que manda el rei, el que manda manda, durant 8 segles eren absolutament impensables a Catalunya i a la nació catalana. Ningú podia pensar així. Segon, vaig descobrir amb Maspons i Anglesell una expressió que no havia sentit mai, que es deia que a Catalunya hi havia immunitas plebis. Immunitat del poble, no immunitat dels parlamentaris, dels ministres, etc. Immunitat del poble davant de qualsevol autoritat. Tot català podia denunciar si sentia víctima i catalana, perquè hi havia igualtat de dret. Tot això és per afinar, val? Però jo estic descobrint això, ho comparteixo i t'invito a anar-ho afinant tot.
Podia denunciar qualsevol abús d'autoritat, qualsevol sentència injusta, que considerés injusta, fins al nivell més elevat. Tercer punt, i això xoca moltíssim. Al Principat de Catalunya, a la nació catalana, no hi havia corrupció social. Era impossible que hi hagués corrupció social. Per què? Primer, perquè hi havia un clima de llibertat i de respecte totalment diferent, i segon, perquè els càrrecs s'escollien durant segles, no sé exactament quan cal precisar, per un mètode que se'n deia insaculació. I això què volia dir? Que quan hi havia un càrrec escollir, primer, les dates eren fixes, això ja és una cosa aplicada, s'ha acabat que la data de l'elecció ho posa el que està en el poder per continuar en el poder. La data era fixa, tothom ho sap, les municipals, el Consell de Cent, Sant Andreu, el 30 de novembre. Segon, els noms de les persones qualificades es ficaven en un paper, en un sac, i d'això en circulació. Una mà innocent, una criatura, crea un paper, aquella persona escollida. Tercer, sempre era per un temps molt limitat, càrrecs municipals un any, càrrec Generalitat 3 anys. Quart, no es cobrava. Cinquè, es passava abans i després la purga de taula. Tenies que rendir compte del teu patrimoni abans i després d'exercir el càrrec. I últim, no podies tornar a ser candidat fins 3 o 4 eleccions posteriors. Això vol dir que era impossible que hi hagués corrupció social. Quart punt, la conducta de les autoritats tenia que ser exemplar per a tothom, incloent una pluralitat molt sorprenent i molt significant. Us cito, el príncep, qui encarna la suprema autoritat de l'Estat, ha de ser escrupulós i fidel complidor dels seus deures, de guisa que tots homes, nobles i no nobles, reis i prínceps, magnats i cavallers, vilans i pagesos, mercers i mercaders, peregrins i vianants, amics i enemics, cristians i serraïns, jueus i heretges, se puguen en ell fiar i creure. Cinquè, les constitucions recollien el costum del poble català de posseir armes ofensives i defensives de dia i de nit a casa sense cap restricció. Imagineu-vos tot això, el dret de cuixa, els pagesos fets un fàstic, etc. Si tenen les armes a casa, tothom anirà amb molt cuidado. Hi havia una dinàmica social que fomentava que cadascú contribuís a les seves capacitats. I, per exemple, hi havia periòdicament una reunió a tota la comunitat perquè cadascú, si considerava que havia descobert una cosa, havia posat en pràctica una cosa que podia ser útil a tothom, ho pogués proposar i, si es considerava adequat, es pogués generalitzar. I últim, per assenyalar això, només eren legals a Catalunya les lleis que havien sigut pactades a les Corts. Això és d'una actualitat enorme. Vull dir que això, des del meu punt de vista, convé anar-ho assimilant bé i aprendre a aplicar-ho. Per què? Perquè això ens permetria, per exemple, dir directament que les Constitucions catalanes continuen vigents. No té cap sentit. Ara, entenc, jo he estat ficat en això un parell d'anys, discutir si van ser derogades o no si van derogades, etc. Primer, que no van ser derogades. Segon, que el decret de Nova Planta va ser derogat després 2 cops per Felipe V de Castilla. Però tercer, i el més important, és que si només és legal el que han pactat les Corts, tot l'altre des de 1714 és il·legal. De fet, des de 1714 no hi ha poble català. El que hi ha és uns habitants estados españoles habitant en territori català. I llavors no hi ha universitat catalana, no hi ha justícia catalana, és vergonyós dir Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, nassos, Tribunal Superior de Justícia Estado Espanyol en territori català. Llavors, ja que les lleis són, les constitucions catalanes són vigents, apliquem-les. I llavors és d'una actualitat increïble. I ja que s'està acabant el temps, vull concluir amb el tema tabú però decisiu. Estem sent genocidats. Ningú parla del genocidi català. Si hi hagués un concurs mundial de pobles solidaris, els catalans estaríem en el podi, segur, si no en el primer lloc. Però resulta que els primers que no ens donem compte que no som lliures som nosaltres, pels barrots ja porten 302 anys, resulta que formen part del mobiliari de la casa, i a més ens estan genocidant. I això m'ha fet arribar a aquesta conclusió, entendre que els catalans d'ara estem molt més a prop dels castellans de fa 3 anys que dels nostres avantpassats, 30 generacions d'avantpassats. Els castellans d'ara estan molt a prop dels castellans de fa 3 segles,
totalment allunyats dels catalans de fa 3 segles i molt a prop nostre. O sigui que ara el que fem és pensar en castellà i dir-ho en català, una llengua catalana cada vegada més castellanitzada. Gràcies, 10 minuts puntuals.